Li passo la paraula a la companyera Pedro. Bona nit a tots. Quan el TVN va néixer, ja ho va fer amb la ferma convicció que el futur del nacionalisme valencià passava per la creació d'un bloc unitari i plural que treballara per la construcció del nostre país. Des d'aquest moment, el Partit Valencià Nacionalista no ha deixat de demostrar en les seues actuacions aquesta voluntat unitària, ni de treballar per tal de possibilitar la superació dels entrebancs que han provocat que els valencianistes no hagin deixat de barallar-nos des del començament de la transició. I en aquest camí ens hem trobat parlant per primera vegada amb valencians i valencianes que han anat incorporant-se a l'engrescador projecte d'unir esforços. Hem fet aquest camí des de la certesa que estava i està ple de dificultats i que en fer-lo produirien malentesos, fins i tot entre la gent més pròxima. La presència avui ací de forces polítiques que hem mantingut i encara mantenim posicions sovint oposades, tal volta no és fàcil d'entendre, però és necessari per manifestar la nostra voluntat d'entesa en la construcció d'una opció nacionalista forta. Avui, amb aquesta presentació, donem un pas endavant, però les dificultats continuen. El pacte encara no està fet. El Partit Valencià Nacionalista està disposat a treballar en aquesta línia, però tots haurem de ser conscients que la Convergència Democràtica Valenciana només tindrà èxit si ens ofereix una opció nova, integradora i revulsiva. Una opció que supere les realitats puntuals de cadascuna de les organitzacions que participem i les seues inèrcies històriques. La Convergència Democràtica Valenciana només podrà quallar si ens posem d'acord en un projecte col·lectiu valencià front a una lògica centralista i hostil als nostres interessos. Si coincidim en la voluntat de defensa de la nostra llengua i de la potenciació del seu ús en tots els àmbits. I això ho haurem de fer des de la pluralitat, des del respecte mutu i posant per endavant els interessos del poble valencià. L'esforç d'intentar-ho pensem que paga la pena. Només així la Convergència Democràtica Valenciana podrà superar els atacs que rebrà del seu entorn. Sens dubte ens anem a trobar, ja estem trobant-nos, amb l'oposició de les forces centralistes que fins ara han hegemonitzat el mapa polític valencià. Un mapa polític dissenyat per ells i que la Convergència Democràtica Valenciana pot trencar. I no van a quedar-se amb els braços creuats davant l'aparició d'una opció política que acabe amb la dinàmica dels últims 10 anys en què les nostres institucions d'autogovern han estat dirigides per organitzacions que entenen que els valencians hem de complir un paper subaltern en la vida política europea. Així ho entén el Partit Socialista, que ens ha governat fins ara, i així ho entendrà també el Partit Popular si algun dia arriba a governar-nos. En les nostres mans, en les de tots, està impedit que aquestes dues forces s'alternen en el paper d'administrar-nos. En les nostres mans està la possibilitat de crear una opció nacionalista centrada en les necessitats reals del poble valencià i fermament compromesa en la defensa dels nostres interessos comunitaris. Qüestions tan fonamentals per tots com la construcció de la Unió Europea, els concerts econòmics o les dotacions d'infraestructures, per exemple, haurien d'aconseguir posar-nos d'acord. A cap nacionalista i a cap valencià se li escapen els intents del govern central de potenciar uns eixos d'infraestructures físiques i socials que ens deixen els valencians de banda. A cap de nosaltres se'ns escapa que és el govern central qui ens espolia als valencians. És hora de prioritzar un projecte polític propi front al projecte que Espanya planifica per nosaltres. Només un clar posicionament respecte a la nostra via natural mediterrània d'integració a Europa, junt a la consecució de majors recursos públics, ens permetran dissenyar aquesta política pròpia i situar el nostre país en posició d'afrontar els reptes del segle XXI. I això, estem segurs, només ho aconseguirà una força valenciana i valencianista. El procés de construcció d'aquesta força tot just comença ara. La Convergència Democràtica Valenciana encara està molt tendra. No hem tingut temps de posar-nos d'acord en una opció de vertebració i integració a Europa
que puga representar-nos a tots. Per tant, davant les pròximes eleccions europees, cada opció política, exercint la seva sobirania, decidirà les condicions de la seva participació en elles. Per acabar, dir-los que en aquesta situació de partida, la Convergència Democràtica Valenciana és un procés obert i dinàmic, al qual s'haurien d'incorporar altres sectors i organitzacions polítiques que reclamen el valencianisme polític i als que, per cert, perseguim cada volta més centrats. Pensem que és el moment de sumar les nostres forces i les nostres diverses posicions en un afany d'integració per apostar decididament pel progrés, l'autogovern i una existència digna i en pau. Bona nit i moltes gràcies. Té la paraula el company Juan de Dios Torres de Unida. Buenas noches a todos. Tengo que pedirle la segunda muestra de tolerancia esta noche porque desgraciadamente no puedo hablarles en valenciano. En compensación, pues seré extremadamente breve. Poco hay que añadir a la exposición de todos mis compañeros. Unida significa Unión Democrática Alicantina. Es un partido que nace, como todos, para luchar por los problemas cotidianos de los pueblos de la Comunidad Valenciana. Y así pues, desde esta óptica yo solo quiero hacer una manifestación pública, y esta es la de la necesidad también de este grupo de integrarse en esta formación, en esta extraordinaria formación que nace para resolver todos estos problemas que nos agobian diariamente. Muchas gracias a todos.